Bé, alumnes, com estem? Ja avui dimarts, 24, vaig explicar-vos un joc i vosaltres heu de fer el mateix en casa. Teniu que mostrar un joc que a vosaltres us agrada. Anem a treballar l'expressió oral ara en valencià d'un test instructiu. Cal explicar pas a pas com es juga. Escolliu un joc que vos agrada i que siga un joc de taula. Val? El meu joc que vos vaig a presentar es diu The Mind. Vaig a presentar-vos primer dient en quines cartes juguem. Val? Són unes cartes que estan enumerades, val? Hi ha 100 cartes. Tenim unes altres cartes que van pujant de nivell, val? Una carta que és comodí i unes cartes que són vides. Val? Este joc és un joc per a jugar entre 2 i 4 persones i a partir de la vostra edat. És un joc també per a cooperatiu, així guanya tot l'equip. O si perdem, perdem l'equip, i si guanyem, guanyem. I en què consisteix per a poder guanyar? Anar pujant de nivell i aconseguir tots els nivells, d'acord? Com veieu, les cartes estan numerades i ja vaig a començar a explicar com es juga. Es reparteix una carta inicialment, una carta a cada jugador, d'acord? Mirem la carta. En aquesta carta no podem dir-nos ni parlar, ni fer cap tipus d'expressió en la cara, ni gestos, res. Però hem d'intuir que la meva carta, al ser més alta o més baixeta que la del meu company, va tirar ell abans o després que jo. Així que mirant la cara simplement intuirem qui ha de tirar. En aquest cas, ell tira abans que jo perquè ell creu que la seva carta és més baixeta que la meva. Com ho hem fet bé, perquè hem tirat la carta més baixeta, pugem de nivell. Val? I en aquest cas passem al segon nivell. Al segon nivell repartim 2 cartes a cadascú de nosaltres. Val. En aquest cas jo tinc aquestes cartes, m'espero un poquiu perquè no tinc unes cartes molt baixetes, sense dir-li res, m'espere, mire i espera que ell tire una carta i si veig que ell tarda en tirar, tiraré jo. S'ha anticipat a les meves cartes. Això què significa? Que perdem una vida i passaríem de següent nivell perquè he de deixar jo les cartes meues. Les següents eren molt altes. Passem al tercer nivell. En aquest nivell ens donarien una altra targeta d'aquestes. Quan utilitzaré aquesta targeta? Aquesta targeta la vaig utilitzar quan vull mostrar la carta més baixeta. És com una ajuda, és un comodí. Repartim 3 cartes perquè he pujat al tercer nivell. Mire, m'espero un segon. S'ha esperat massa i jo penso que la tenia molt alta, per tant tornem a perdre una altra. I en aquest cas hauríem de començar la partida perquè no hem pogut aconseguir arribar a més nivell. Vinga, espero que us hagi agradat el joc.